Molt bon dia a tothom els que sou presents aquí a aquesta cambra, a aquest hemicicle, i a les persones que ens seguiu via retransmissió, i gràcies, un agraïment a totes les persones que amb la feina heu fet possible que es pugui celebrar aquest ple i que es pugui difondre mediàticament. Abans de començar, i sumant-me al que ja a les mostres de solidaritat que ja s'han fet, que han fet els grups que ens han precedit, aquestes que ja s'han expressat, avui volem fer una menció especial als pobles que lluiten i pateixen ara mateix la guerra, l'imperialisme, el saqueig i l'extrema repressió. Tota la solidaritat al poble palestí i colombià i una denúncia explícita a la situació violenta d'opressió i vulneració flagrant dels seus drets. Solidaritat també amb totes les persones migrants que pateixen la violència i el racisme del tancament de fronteres. Una violència i racisme que ahir, quan començàvem aquest ple, la presidenta del Parlament ens citava amb esfereïdores xifres de persones víctimes mortals, més de 600, que han mort assassinades amb aquest tancament de fronteres a la Mediterrània. Tot el nostre recolzament a les persones represaliades per l'Estat espanyol a la frontera sud aquests dies, a Ceuta i al Tarajal concretament. La militarització de les fronteres és l'expressió de la hipocresia espanyola i europea que s'erigeix com a ariet dels drets humans només de defensa d'aquests drets humans per a algunes nacionalitats. Aquesta manera d'actuar apuntala un sistema racista, classista i colonial que, per sostenir-se, explota els cossos racialitzats, feminitzats i empobrits. Per tant, exigim l'aturada immediata de les devolucions en calent per part de l'exèrcit i l'actuació urgent de la Generalitat. Ara escoltàvem el senyor Aragonès a dir que hi estaven disposats a posar tots aquests recursos necessaris per l'acollida, especialment dels menors, que són els més violentats per tota aquesta opressió, operació de lluita geopolítica, que prioritza una vegada més el capital i els interessos d'Estat per sobre de les vides de les persones. Des d'aquí també avui tot el suport a la mobilització que hi ha avui ara, d'aquí una estona, a les comarques gironines, contra els abusos i desatenció de l'Oficina d'Estrangeria de la Subdelegació del Govern espanyol a Girona. Dissortadament, la llista de mencions i de solidaritat i denúncia podria ser inacabable. La tanco ara, reiterant una vegada més tota la solidaritat amb les persones represaliades polítiques i de forma especial a les preses i exiliades i les més de 3.300 persones perseguides judicialment i econòmicament en el marc d'aquest estat d'excepció permanent contra l'independentisme. Avui aquí fem present també el parlamentari que no pot ser aquí, com és el senyor Puiggordi, amb les persones que han de seguir aquest ple des de presons i des de l'exili. Exigim l'amnistia, la volem immediatament, que s'acabi la repressió i que aquesta amnistia la tinguem sense matisos. Prou repressió, prou persecució de l'autodeterminació, les volem totes a casa i les hi volem ja. I aquest és un reclam majoritari de la societat catalana, un reclam de mínims que xoca, que confronta amb la naturalesa de l'Estat, els seus governs i els partits del règim com el PSOE. Sí, senyor Illa, com el seu partit, que ni tan sols ha permès el debat sobre l'amnistia al Congreso. I li recordo que parlamentar, i aquí estem al Parlament, parlamentar vol dir parlar, conversar, discutir per arribar a acords, per arribar a solucions. I vostès no permeten que hi hagi aquest debat sobre l'amnistia al Congreso i vostès són connivents i vostès segueixen perseguint a la presidenta del Parlament, senyora Forcadell, i tota la mesa del Parlament que està en aquests moments represaliada pel fet d'haver permès un debat. Sembla, doncs, que no s'adonen de com és de greu no permetre debatre i vostès parlen de diàleg.
Diputades, diputats, tenim un país en emergència democràtica, climàtica, econòmica i social. Tenim una població molt i molt esgotada, decebuda pel comportament polític. Tenim al davant reptes enormes i difícils i no s'hi val a perdre temps i energia ni en picabaralles partidistes ni en decisions que ja sabem que són equivocades. L'enemic que ens assetja és molt poderós i perillós i cal combatre'l, confrontar-lo i combatre'l. És un enemic que genera desigualtat, injustícia, fòbia i opressió. Genera violència i mort. I es diu capitalisme, es diu patriarcat, es diu feixisme, es diu intolerància, es diu totalitarisme. Els grans projectes de país sempre fan camí com ho fan les bogadores, que remen avançant cap a un horitzó sense deixar mai de mirar enrere. Perquè passat, present i futur s'intercondicionen i el llegat de les que han lluitat, construït i aportat abans que nosaltres, més totes les lliçons apreses, i n'hem après moltes en els darrers temps, ens fan dir, amb molta contundència i amb plena consciència, que el que tenim entre mans és vital. És vital pel país i per la vida de totes les que en formem part, les que ja hi som i les que vindran. Tenim una gran responsabilitat en un moment crític i cal prendre les decisions encertades. No cal repetir les velles fórmules del passat que ja sabem que han fracassat. I com que el que decidirem aquí determinarà el país i la vida de la gent en relació a tot, el paisatge, la llengua, la vida comunitària, la sobirania, la llibertat, la cohesió social, les oportunitats, l'accés a la cultura, el respecte als drets humans, ho determinarà tot perquè aquí legislarem, aquí es prendran decisions que s'executaran des del govern. Estem parlant que el que decidim aquí determinarà la vida de la gent, determinarà si una persona té a casa o no en té, si pot omplir la nevera o no la pot omplir, determinarà si perquè protesta és empresonada i perseguida o no ho és. I, evidentment, no serà el mateix si no canviem la manera de fer allò que en diem política i si no canviem el rumb de les polítiques econòmiques, socials i de drets civils que hem dut fins ara. Canviar-les, transformar-les, perquè no siguin com sempre, que les persones més vulnerables, les de sempre, són les que acaben pregant la crisi brutal que deixa aquesta pandèmia sumada a les que ja portàvem. I perquè no sigui com sempre, que els que no s'ajusten als cànons hegemònics segueixin patint exclusió i discriminació. Perquè d'una vegada per totes es pugui viure amb dignitat des de la diversitat interseccional. I no és el mateix si prenem decisions que trinxen el territori plegant-nos als interessos dels grans oligopolis de l'IBEX, no és el mateix que si planifiquem i impulsem una transformació econòmica arrelada al territori al servei de la gent, de la seva sobirania i assumir els reptes climàtics que té el planeta. No tindrem el mateix país ni les mateixes vides si afrontem l'habitatge com un negoci lucratiu que protegeix els interessos dels bancs i dels grans tenidors i dels fons voltors, que si el defensem com un dret bàsic elemental per construir un futur amb llibertat. I com que no serà el mateix si invertim en serveis públics o en fortunes privades, si fem polítiques educatives inclusives o les fem segregadores, ni és el mateix posar al centre el capital que posar-hi totes les vides, jo avui els demano que fem un esforç en pensar quines conseqüències tenen cada una de les polítiques que estem desenvolupant. De veritat, volem mantenir la maquinària policial repressiva que està perseguint proactivament la protesta i la dissidència? O volem enfortir un sistema de seguretat humana al servei dels drets i la vida que persegueixi activament el feixisme i la discriminació fòbica i que contribueixi a la prevenció i al benestar comunitari? Nosaltres tenim molt clara quina és l'opció que val. I vull recordar que fa molt pocs dies a Olot es cometien una altra vegada detencions de persones que activament protesten contra el feixisme i que sempre la policia persegueix amb més contundència els que s'hi enfronten
que els qui perpetren els delictes d'odi. I això ho hem d'acabar. Com que no ens podem seguir plegant als interessos del capital i de les oligarquies que sustenten aquest estat demofòbic, patriarcal, militarista i depredador, diem prou submissió, prou retallades del Tribunal Constitucional, prou repressió i persecució, prou monarquia, prou règim del 78, prou IBEX 35, prou 135 i 155, prou vassallatge, prou protegir el feixisme, prou encobrir la corrupció. I tant que hi cal la confrontació. La confrontació és imprescindible perquè dins de l'Estat, i ho tenim demostrat amb totes les sentències del Tribunal Constitucional, amb totes les persecucions, dins de l'Estat no hi caben els nostres drets, ni els civils ni els socials. No hi caben i, per tant, l'hem de desbordar. És una obligació que tenim. Jo els demano que fem un exercici avui, ja que també s'ha parlat molt, no?, al començar la legislatura, del futur, de com tot el que farem condicionarà el futur, que posem per un moment, en aquest hemicicle, que som de persones adultes, i posem al centre les persones més joves, les que tenen més futur per davant, els infants, els adolescents i els joves. I pensem com aquest Parlament actua davant d'informacions, de dades concretes tan i tan alarmants com, per exemple, que una de cada tres criatures, de cada tres menors de 18 anys, una de cada tres es troba en risc de pobresa. És el 31%, gairebé 500.000 infants i joves. És una dada que només amb aquesta ja n'hauríem de tenir prou per tenir clar quin és el full de ruta d'aquest país. Perquè protegir els drets vitals i el benestar de la infància i de la joventut hauria de ser una prioritat inqüestionable i sabem que el 50% de les mares monoparentals estan vivint de l'economia submergida o estan desocupades. Sabem que tenim un 34% de taxa d'atur entre els menors de 25 anys i que als 34 anys, dos de cada tres joves, encara no s'han pogut emancipar. Són dades alarmants també les de segregació escolar, la desigualtat en l'èxit educatiu i sabem que ens trobem en un punt d'inflexió i que hem de decidir si farem un rumb cap a resoldre aquestes desigualtats o prendrem un rumb cap a enfortir-les. Ja ho hem anomenat altres vegades, però les dades de salut mental, de suïcidis entre la població jove, són gravíssimes. I això està passant al nostre país. Està passant aquest país pel que encetem avui, encetarem un nou full de ruta, una nova legislatura. En aquestes últimes setmanes hem tornat a veure, amb el dret a l'habitatge, hem tornat a veure com la policia irrompia violentament amb els seus antidisturbis per afavorir els desnonaments i per anar en contra dels qui defensen el dret a l'habitatge. Sí, ho hem tornat a veure i amb això, amb aquestes duríssimes càrregues per part de Mossos d'Esquadra, que s'han acompanyat, a més, d'insults, vexacions contra la gent que estava intentant aturar els desnonaments. I, per tant, li tornem a dir, senyor Aragonès, les intervencions d'antidisturbis en desnonaments s'han d'acabar immediatament, ja. Ja n'hi ha hagut masses. També cal prohibir-los els desnonaments. Ho direm i ho lluitarem cada dia. L'habitatge és un dret que cal garantir. Ningú pot ser expulsat de casa seva. Cal que ningú hagi de pagar més del 30% del seu sou per fer front a l'habitatge. I recordem-ho, a Catalunya tenim 30.000 pisos buits entre bancs, Sareb i fons voltors. Si ho tenim aquí, només cal expropiar tots aquests pisos, garantir el dret a l'habitatge per a tothom, perquè això no és només que la punta de l'iceberg. Els voltors i els grans tenidors, les banques, estan fent negoci amb un dret fonamental i, a més, no sé si vostès coneixen el periple burocràtic a què s'han d'enfrontar les famílies, que són elles les que han de demostrar la seva vulnerabilitat. Enriguin-se'n de les 12 proves de l'Obèlix i l'Astèrix, es queden curtes. Haurien de ser els grans tenidors, els fons voltors, qui, en tot cas, haurien de fer la feina per demostrar que tenen dret
a desallotjar algú del seu habitatge. Jo els recomano, de veritat, molt sincerament, que vagin a aturar desnonaments, que hi siguin a peu de carrer, que coneguin les famílies, que coneguin de prop aquesta realitat, i els asseguro que fer-ho és el màster més gran que es pot fer per entendre-hi de polítiques públiques d'habitatge. Hem d'incrementar aquest parc públic d'habitatge, hem de tenir mesures reals per combatre aquesta pobresa, que passa també per fer pública els serveis bàsics, fer públics els serveis bàsics de subministraments d'electricitat, d'aigua, de gas, perquè s'ha parlat molt aquí de combatre les desigualtats, de combatre la pobresa, però jo els hi dic, la pobresa no es combat fent més bancs d'aliments, no es combat fent grans recaptes, la pobresa es combat fent canvis estructurals en la forma de funcionar aquesta societat. Es combat implementant la renda bàsica universal, per exemple, que és una de les primeres que cal impulsar, que nosaltres la defensarem cada dia fins que sigui una realitat. Defensarem també la transformació del model productiu. Tenim una crisi econòmica brutal amb la pèrdua de més de 75.000 llocs de treball, amb el tancament de gairebé 3.000 petites i mitjanes empreses. Tenim gent que està treballant, que té un salari, però el 15% estan en risc de pobresa. Tenim els ERTOs, que ara, 31 de maig, s'acabarà ja la pròrroga per acollir-s'hi. I aquesta crisi, el que no podem fer és afrontar-la amb els mecanismes de sempre. Perquè ja sabem que el capitalisme fracassa, hem de posar una nova forma de reactivar l'economia amb una visió de transició ecològica, reimpuls i reconversió industrial i de diverses formes d'economia feminista, cooperativa, social i solidària, circular, regulant els interessos abusius en el pagament de lloguers de locals i línies de finançament públic, generant cooperatives de treball a través de l'economia social i solidària, de l'absorció d'empreses considerades essencials pel sector públic. Tenim molts mecanismes per revertir de veritat la situació gravíssima de desigualtat, de pobresa, de precarietat de la majoria de la gent d'aquest país. Aquest tema dels passos ferms per a la desprivatització dels serveis de funció pública serà també un dels que nosaltres perseguirem, seguirem i voldrem que es faci possible, perquè no podem acceptar que les pressions dels consells d'administració de les elèctriques o de les empreses que gestionen l'aigua, la llum, el gas, el transport o les telecomunicacions, aquests sectors estratègics estiguin en funció dels interessos lucratius de les empreses i siguin capaços de fer coses tan violentes, això sí que és una violència brutal, com tallar la llum, tallar el subministrament elèctric en plenes onades de fred, com deixar desabastides a moltíssimes persones sense els serveis bàsics. Per això, nosaltres ho hem dit i ho seguirem dient i ho perseguirem, persistirem fins a aconseguir la creació d'una energètica pública, una farmacèutica pública i una banca pública. Aquest sentit de confrontació i de trencar les costures del Tribunal Constitucional, trencar les costures d'aquest sistema sotmès al capital i a l'IBEX, és el mateix que ens fa estar en plena decisió per caminar, seguir caminant cap a la independència. Mirin, això ens ve ja des del 2012, no les lluites al carrer i l'autoorganització, sinó que des que es va restaurar la Generalitat, ja des del 2012, els partits que defensen des de diferent origen ideològic i des de diferent tradició política duien al seu programa una proposta concreta per superar el conflicte entre el poble català i l'estat espanyol, que és un referèndum d'autodeterminació, i han sigut presents i s'han dut a terme 14 processos electorals, 14, on les forces que entenen que els catalans i les catalanes han de decidir lliure i democràticament el seu futur han obtingut sempre àmplies majories, tant de vot absolut com de representants sorgits d'aquests vots. Per tant,
Deixem-nos de demagògia. Deixem-nos de demagògia. Quina ha sigut la resposta de l'Estat? Amenaces, criminalització, persecució política, repressió, un govern democràtic derrocat, un Parlament dissolt, milers de ferits i milers de persones immerses en processos judicials, en repressió econòmica i política. Presó, exili... Aquesta ha estat la resposta de l'Estat. I cal dir-ho ben clar, la negativa a la solució democràtica a la fi de la repressió no ha variat des del govern del PP al govern de coalició del PSOE. No ha variat. La resposta a aquesta proposta majoritària a les urnes segueix sent la mateixa, negativa i repressió. Les nostres aspiracions xoquen directament amb aquest sistema del règim del 78, conformat per unes èlits econòmiques com l'IBEX 35, la monarquia corrupta, les clavegueres i l'herència franquista en moltes estructures i, en definitiva, un estat cada cop més centralista i reaccionari. Cal ser clars i cal tocar de peus a terra. En les condicions actuals, una taula de diàleg, com la que hi ha ara, no ens conduirà a una solució del conflicte, sinó que més aviat servirà de pretext per estabilitzar i normalitzar una situació flagrant de suspensió sistemàtica de drets socials, civils i polítics en un marc permanent d'excepcionalitat política. Ja ho sabem, quines van ser les conseqüències de l'octubre del 2017, han sigut contundents. I aquesta repressió paralitzant no només ha comportat aquesta repressió flagrant, sinó que també ha aguditzat el partidisme i ha aguditzat l'eterna batalla per arribar al despatx a la presidència de la Generalitat com a meta final. Cal superar aquesta etapa. Cal superar-la. Amb tots els aprenentatges d'aquests anys, cal obrir realment un nou cicle polític de lluita. L'independentisme ha de fer-se les seves reivindicacions i les seves potencialitats. Les va comprovar clarament en aquest empoderament popular de l'1 i el 3 d'octubre. Ha de reconstruir un veritable full de ruta cap a la independència i lluitar per construir un país al servei de la majoria social de la gent treballadora i fer-ho defensant la nostra sobirania col·lectiva. No es poden separar les dues lluites. No es poden separar. No ho farem només amb la política, no ho farem només des dels partits, des de les institucions. Ho farem conjuntament amb les mobilitzacions socials, amb les mobilitzacions des del carrer, però a nivell polític, a nivell de partits, a nivell de govern, cal deixar enrere les picabaralles per les quotes de poder i cal anar realment per l'objectiu majoritari. Haurem de reactivar-nos, ens haurem de tornar a mobilitzar i, sobretot, caldrà mirar enfora cap a la comunitat internacional. Avui, precisament, fa 15 dies de la victòria de l'independentisme escocès, que ja ha anunciat que impulsarà un nou referèndum. Mireu si és senzill. I cal dir-ho clar i serem explícits. No serà fàcil. Les dificultats són moltes i per construir aquest nou terreny de joc que obri les possibilitats reals d'un canvi polític per generar condicions d'autodeterminar-nos, d'exercir la plena sobirania i de reconstruir aquesta República Catalana independent, ens vol a totes, determinades, persistents, sense cap tentació de rendiment i sense perdre energia, ni eficàcia, ni contundència en la picabaralla per buscar culpables fora dels que realment ens estan impedint aquest exercici del dret a l'autodeterminació. Faig un avís per navegants. Nosaltres avui votarem, donarem els 9 vots al candidat, el senyor Pere Aragonès, com a president de la Generalitat. Nosaltres el votarem i ho fem plenament d'acord amb un compromís perquè ell s'ha compromès, i ho ha dit clarament, a complir tots i cadascun dels acords assolits amb nosaltres fins a dia d'avui. Però nosaltres també avisem que aquests 9 vots i aquesta corroboració de l'acord que vam fer
no són un xec en blanc. No són un xec en blanc perquè aquell era un acord de mínims, mínims que han de permetre orientar la legislatura cap a l'esquerra, però que han d'anar molt més enllà. I, per tant, nosaltres, el nostre compromís és de fer aquests nou vots i de seguir lluitant per aconseguir, per afrontar aquesta situació social del país de manera immediata i urgent. I volem senyals, i ho hem dit, i és evident. Si durant les properes setmanes no s'atura la repressió contra el moviment de defensa de l'habitatge i no es busca i troba la manera de retirar els antidisturbis dels desnonaments, la CUP Un Nou Cicle per Guanyar ho tindrà molt difícil, no podrà sostenir aquesta majoria parlamentària. Cal comprovar-se que això comença des d'avui, des d'ara mateix. També li diem, senyor Aragonès, que aquesta majoria independentista, que també va donar una majoria d'esquerres dins i fora de l'independentisme, necessitem que passi dels anuncis i declaracions que van en aquesta línia als fets d'acció concreta. Ja sap que nosaltres, i li hem dit clarament, no serem a la taula del diàleg, nosaltres no hi creiem, pensem que aquesta és una aposta que ja s'ha demostrat fallida, però nosaltres respectarem que aquesta via, el que considerem una via morta, respectarem que vostès hi participin, però els hi demanem, i a vostès i a la resta d'actors independentistes, que també desencallem el diàleg aquí, que fem efectiu aquest acord per l'autodeterminació, que comencem a treballar per avançar realment, no només per fer el referèndum, sinó per sostenir el seu resultat. Ens hi deixarem la pell. La CUP Un Nou Cicle per Guanyar som punta de llança per defensar els drets socials i polítics per avançar nacional i socialment. I ho farem vigilants i fent un parell de consideracions als companys i companyes que estan fora, que queden fora d'aquests acords que avui estem votant, al votar la investidura del senyor Aragonès. Em dirigeixo en aquest sentit, de forma especial, als companys i companyes dels comuns i a totes les persones que des d'una perspectiva d'esquerres critiquen que nosaltres, des de la CUP, des d'aquesta perspectiva radicalment feminista, anticapitalista, estiguem donant suport a una investidura que inclourà en el seu govern a Junts per Catalunya. I els demano i els recomano deixar aquesta posició hostil amb el major moviment popular que ha tingut aquest país, el major moviment popular d'autoorganització, de desobediència que s'ha plantejat a Europa. I ho faig només demanant-los que s'assumin aquesta creuada per tombar el règim, aquesta creuada rupturista, i ho faig recordant-los una frase del camarada Joaquim Maurín, que deia: ¿Puede el movimiento libertador nacional ser un refuerzo revolucionario? Sí? Pues hay que fomentarlo. Finalment, ens volem adreçar al senyor Pedro Sánchez i a Felip VI. Senyors, tenim una molt mala notícia per vostès. Per vostès i pels interessos que defensen. Seguim dempeus. Després del gran embat repressiu del 2017, seguim dempeus. Tantes vegades com ens tombeu, tantes vegades ens aixecarem. Com sempre ha fet aquest poble. Agafats el fil roig de la història per no perdre'ns en els moments foscos. I sempre amb la llibertat del nostre poble a l'horitzó. Convertim el «ho tornarem a fer» en un ariet per guanyar els drets socials i polítics que l'Estat ens nega i a construir la República Catalana de les llibertats i dels drets socials. Moltes gràcies.